El proper mes de gener entra en vigor el nou impost a les grans fortunes, però els seus efectes ja s'han començat a notar entre les classes benestants. Algunes fortunes s'han vist malmeses com un policlin l'últim dia del son. Ens hem desplaçat a Pedralbes per veure com viuen els afectats per aquest nou impost. Sembla que surt algú. Hola, cariños. Hola. Ja us esperàvem, ja. Molt bé, sóc la Titín. Titín, us ha afectat molt aquest nou impost al patrimoni? Molt, perquè tots els meus amics estan molt preocupats. El Coco, el Nono, el Lolo, Pipi, el Tete, la Piluca... Aquest impost ens arruïnarà. I nosaltres no hem sigut mai pobres. Nosaltres no sabem ser pobres. Estem tots preparant-nos per la pobresa. A casa ja hem començat a demanar almoina. Heu arribat a demanar almoina? No, home, no. Això ho fa el servei. Una monedeta per l'impost de grans fortunes, si us plau. També hem construït una xabola per viure-hi. Ara la tenim a dins de casa perquè, clar, a les nits comença a refrescar. Aquest és el meu marit, el Caque. Ara està parlant amb un arquitecte. La idea és tenir aquesta xabola aquí durant l'hivern i una altra cada que és per l'estiu. Hem volgut fer una xabola inspirada en els suburbis de Nova York. Ja té el bàsic, uns cartrons de vi de 97, unes mantes de caixmir, un bidó d'aquests de fer foc, que això fa molt, molt, molt de pobre, ja veuràs. Que molt, eh? La por al nou impost afecta totes les facetes de la vida. Hem acompanyat la Titín a una botiga de roba per veure com ha hagut de retallar despeses. Una cosa que em preocupa molt és que em pilli de sobte la pobresa al gener i no tenir res per posar-me. En plan, perdona? I esta pobresa? Que cutre! Jo sóc el Pepo de Laro, estilista. Hem reconduït el negoci per fer moda estil pobre. I ara mateix, doncs, som una homeless store. Brava! Que xulo! Però li falta algo, no? Absolutament. Mira, el complement ideal. Han provat això. M'encanta! O sea, no? La voluntat, o sea... Ho estem passant molt malament amb aquest impost i com a protesta ja ens estem organitzant en CDRs, Club de Divinos y Ricos. A més, estem fent una vaga de fam. I quan fa que no mengeu? Des de les 5. És que la vaga la fa el servei. Emília, cariño, ja sé que estàs dèbil i tot això, però que oi que ens portaries unes croquetetes? Pobreta. Lo que le está haciendo el Estado no té perdó de Déu, eh? Adiós, queridísimos. Adéu. Fins la propera, eh?